de la gent pàgina, però en canvi està profusament il·lustrat de manera que tota la gent que en un moment o un altre ha tingut relació amb el Cafè dels Terrassans s'hi sent o s'hi pugui sentir representada. La portada, si feu el favor només de girar-vos una mica, és aquesta que teniu aquí al davant. Es diu Mig segle als Terrassans, 1962. Avui fa exactament a aquesta hora 50 anys que els nostres pares van servir el primer cafè en aquesta casa i, evidentment, 1912, aquest any, amb el qual celebrem aquest 50è. Segurament les coses més representatives d'aquest cafè, vostès aquest cafè el coneixen amb el nom del Cafè dels Terrassans. Fa molts anys que és cafè, fa més de 150 anys, i ha tingut diversos noms. Contentin-se només de saber que abans de dir-se Cafè Terrassans es va dir Can Bastard i molt més anys enrere encara es va dir Casino La Constància. Aquí dalt, on avui és la sala de plens de l'Ajuntament, hi havia ball, com molts de vostès poden recordar. Un ball important a Blanes, pràcticament l'únic, on molta gent s'hi va aparellar i s'hi va casar, sens dubte. Hi ha gent aquí que diu jo. És evident que hi ha molta gent així i ens satisfà molt que sigui d'aquesta manera i que en aquests moments ho puguem recordar. També voldria recordar, dir que sigui de passada, que a partir de l'any 1910 hi havia en aquest poble una potent colònia barcelonina que també va fer aquest edifici, aquesta casa, Can Bastard va ser seu de tota la colònia i celebraven aquí unes potentíssimes festes de la Mercè amb balls de disfresses i moltes coses que durant 10 anys van tenir un èxit important. Finalment, al costat de la seva presència i dels treballadors, com ha dit la meva nebodana, vull també recordar una altra cosa important també pel poble, que són els campionats de billar. Durant 13 anys es van representar, es van realitzar aquests campionats de caràcter marcadament social, a nivell només aficionat, però sí que hi va haver una pugna, un torneig entre el Club Billar Terrassans i el Club Billar Espanyol. Tot això ho podran veure extensament il·lustrat amb multitud de fotografies a partir del moment en què puguin tenir el llibre a les seves mans. Per mi ha estat un goig poder fer aquestes coses per la implicació sentimental que un té amb l'edifici. M'ha anat molt bé recordar-me del meu avi, d'aquell senyor. Vaig recordar, per exemple, mentre estava escrivint el llibre, que li deia a la seva dona, a la Caterina Buixeda, per tant parlem dels besavis dels nostres fills, ell es dirigia, allò que tu, tutejar-la, etc., sempre li deia mossa, mossa aquí, mossa allà. És una de les coses que havia cregut oblidades i que he pogut recuperar mentre escrivia aquest llibre. He repetit en aquest llibre segurament una de les frases més maques que van sortir de la boca de la meva mare. Al principi aquí hi havia molt poca gent treballant, tothom havia de treballar moltíssim. I la mare va encunyar una frase que vostès podran veure prou repetida al llibre, que era a propòsit de la manera com treballàvem, i amb això tancaré l'exposició. D'això la mare em va dir, i avui encara ho és una mica, i el meu germà és un digne representant i practica tot això, d'aquesta manera de treballar, se'm va dir, en paraules de la mare, treballar a tall de boig. És una mica el que fem ara amb tota la seva assistència, amb tota la qual agraïm, sens dubte.
Doncs fins una altra, fins als propers 50 anys. Moltes gràcies.